Una nit, Max va fer moltes maldats, fins que sa mare li va dir «Monstre!» i el va enviar a l'habitació sense sopar. Aleshores, en la seva habitació va aparèixer un gran bosc i un oceà. Max es va anar allà on viuen els monstres, on fins els monstres el tenien por. L'anomenaren el rei de tots els monstres. I va començar la festa salvatge. Es quedarà per a sempre amb els monstres jugant i jugant? Es penedirà de les diableries que ha fet? Voldrà tornar a casa amb la seva mare? Allà on viuen els monstres, de Maurice Sendak.